perquè parla de mi i de moltes, de les lesbianes d'abans i les d'ara, d'armaris esbotzats amb somriures de llibertat, de sexe esbadellat i llicenciós, emancipat, sense tabús. Perquè parla de la meva ciutat i de ciutats que em seria fàcil considerar meves i estimar-les, que em fossin casa, que les reconegués d'una altra vida en el mateix moment de trepitjar en els carrers. Perquè obre horitzons i ens arrosseguen una aventura insospitada i vertiginosa que, finalment, com el primer alè a la superfície, després d'haver-te capbussat, el pulmó lliure dins de l'oceà, ho recol·loca tot, peça a peça, com un tetris perfecte que torna de cop l'aire detingut sota l'aigua. Soraya ha conegut la seva acompanyant avui nit, al Sadomasa, el local de moda per a dones interessades en sexualitats reprovables als ulls de morals ràncies. M'he portat molt malament, oi que sí? I tant que sí! Miau! Això promet! Veiem venir una rendició incondicional. T'hauré de castigar fort. Et gravaré el meu nom a la pell a cops de fuet perquè no oblidis mai més l'Estefania. Estefania? Et dius Estefania? No ets l'Irma, tu. No, jo sóc l'Estefania. Què t'agafa ara també que anàvem? No pot ser. Tu ets l'Irma, t'has de dir Irma. Què vol dir? La gran, la forta. M'ho has explicat tu mateixa mentre preníem cava a la barra. No. No? Que no? Sí. Que et dic que no? I tampoc no et fas dir Lady Turmix? Que no, que jo sóc l'Estefania i prou. Com vols que t'ho digui? Mira, noia, no t'entenc. Al bar m'has dit que et mories de ganes d'arribar a casa, que volies que et pagués i tu millés de valent tota la nit i ara no sé pas què et passa. Vinga, va, torna't a estirar-te al llit que et faré patir com no has patit mai abans. Doncs, no sé, segurament m'he confós. Què vols que et digui? Aneu vestides totes iguals allà al Sadomasa. I totes amb antifàs. I, esclar, així és molt fàcil fer-se un embolic i endur-se a casa la noia equivocada. T'he vist a la barra en sortir del lavabo, al mateix lloc on havia deixat l'Irma. I he continuat parlant amb tu pensant que eres ella. T'he de demanar que te'n vagis, em sap greu. Com? Si primer em poses calenta i ara em fas marxar. Sí, no m'excita gens sotmetre'm a algú que es diu Estefania. No t'ho prenguis malament, però tens un nom que traspua tendresa, ingenuïtat, bon rotllo, saps què vull dir? Jo no busco això en una dominadora, jo volia que em fuetegés la Lady Turmix. Fortíssim, fortíssim, tant se val que et pegui. No, t'equivoques. Per mi això és molt important. D'això... Marxa, t'ho demano. No puc. Quan estic així, quan el joc ja ha començat, doncs necessito continuar fins al final. Si em quedo a mig camí, el cos se'm deslloriga i no puc dormir ni menjar durant 3 o 4 dies. Ho passo molt malament. Em sap greu. Has provat de fer-t'ho passar amb acupuntura? Les agulles ho desinflen tot? Les agulles només m'agraden quan les clavo jo. Doncs així res de res. Però escolta, ara que hi penso, i si fem un simulacre? Va, aixeca el fuet i pega fort. No pateixis pels coixins, fa temps que els volia canviar. Jo t'ajudaré tant com pugui gemegant per aquí, per allà. Què te'n sembla? Va bé així? Vinga, va, som-hi, tu. Va, fort, sense pietat. Oh, sí! Oh, sí! Oh, sí! Soraya no vol de cap manera que la dominatrix, aquesta dona de sexualitat dominant,
se'n vagi a casa seva amb 3 dies d'insomni. Ella, pobreta, no en té cap culpa si el seu pare i la seva mare no li han encertat el nom. Una es va escórrer amb el fuet a la mà, l'altra a l'entrecuix. L'apoteosi els ha arribat de seguida i alhora, talment com l'esclat final de metalls i percussió del darrer compàs d'una simfonia. Ara, un silenci curt. Ha estat un plaer. Saps què? Igualment preciosa. Vine sempre que vulguis. Plaer? Plaer? Plaers! Jalem o què? Jalem o què? Em pregunta la companya amb qui faig coincidir àpats, descansos i confidències. Ella també du carmanyola, però la seva és d'aquelles que es pengen i està folrada amb un estampat d'allò més fashion. Jalem? No, avui he quedat per dinar. Ah, mira que bé. I amb qui, si es pot saber? Amb la meva mare. Aps, que vagi bé, doncs. Això espero jo també, que vagi bé. Fa un mes que no ens veiem. Vam discutir arran de les festes de Nadal, justament. Servidora ja tenia coll avall, que serien una còpia de les de l'any passat, totes dues soles, amb més ampolles de les que podríem veure, amb canelons congelats, però dels cars, que consti. I de postres, els 4 torrons del meu lot, poca pena. 4 torrons del teu lot, poca pena. Quan jo, de sobte, la mare, et comunico que hi ha canvi de plans. Canvi de plans? Canvi de plans, que resulta que estic sortint amb una dona des de fa 10 mesos. Sí, 10. I ella, Joana, es diu Joana, maca, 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 maca. Doncs ella ens convida totes dues, tu filla i jo mare, a passar les festes a casa seva. La mare és vídua. Pot fer el que li roti i sortir amb qui li plagui, però que ho sé. Però mira, no ho vaig poder evitar i vaig envipar-me moltíssim. Benvingudes al restaurant. La veig prima i fa bona cara. La punyetera. Està guapa. Molt guapa. Ens fem 2 petons i ensumo un perfum nou que no tinc controlat. Segur que li ha regalat ella. Per beure, vi, aigua, cervesa... El menú? La Joana vol saber si vindràs per Nadal. A mi m'agradaria que vinguessis, filla. I a ella li faria molta il·lusió conèixer, la veritat. Li he parlat tantíssim de tu. Ah, Ho dic de debò. i on la vas trobar, la Joana aquesta? Al centre cívic, a les classes d'informàtica. Sèiem l'una al costat de l'altra, per animar-nos mútuament. Ni ella ni jo som bones en això de tocar tecla, saps? La mare demana els plats més lleugers. La filla se sorprèn. Davant meu no ho havia fet mai, això. Sempre escollia les opcions més potents. Amb d'Estarote li comento. És que em vaig fer una revisió i em van dir que, tot i estar sana, m'havia de cuidar més i evitar els excessos. La Joana em va acabar de convèncer i ara faig bondat. Un cop t'hi acostumes, fins i tot acabes trobant-hi el punt, això d'arrossegar tant de verd. No em veus més prima? Si em punxen no em treuen sang. De cop i volta em ve de gust parlar de la Joana. Ara m'interessa enormement. La meva curiositat es dispara. Vull saber més coses de la dona que ha aconseguit el que la meva altra mare i jo vam ser incapaços d'assolir durant una pila d'anys, que posés seny a taula. Li demano que me'n parli. Parla, mare de la Joana.
A veure, com és la Joana? Doncs té 7 anys més jove que jo, du els cabells curts i tenyits de vermell. Té els ulls marrons i grans i una mica guenyos, si t'hi fixes bé. Li agrada menjar pipes mentre mira la tele i sempre plora amb les pel·lícules, tant si acaben bé com si acaben com el rosari de l'Aurora. Adora els anells grans i li entusiasmen les plantes, sobretot els geranis. Diu que li recorden el poble. Té el balcó tan ple de testos que gairebé no s'hi pot sortir. I és fan de la maionesa dietètica, se'n posa tot arreu. Sí, mare, anirà a casa de la Joana per festes. Fantàstic! Una ampolla de cava i 2 copes. Les copes venen segur, mare. El iogurt natural descremat, amb sacarina. Doncs, adeu, filla. Soc conscient de fins a quin punt vaig tocar de dalt pel mam quan, després d'acomiadar-me de la mare, amb una abraçada trencacostelles, travesso la porta de l'oficina. A la Joana per Nadal li compraré un gerani. A ella la farà contenta i a la mare la faré feliç. Alguna cosa em diu que ens ho passarem bé plegades. I la meva intuïció és com la llei de Murphy, no falla mai. Aquí dentro. Demasiado calor subiendo de mis adentros. Un brazo tiene rodeado mi cuerpo y una mano extraña tiene todo el peso de su huella en mi coño. Siento unos dedos hincados en las paredes de mi vagina. Me enciendo violentamente desde el muro de mis lamentaciones. Me siento mojada hasta deshacerme y desconcertada hasta despertarme. Trato de recordar en vano la dueña de estos hábiles dedos. Mientras las brumas del sueño se disipan en la nada, me armo de valor para redescubrir a mi olvidada amante. Un algo pronto me detiene del intento y decido en un plispás de travesura jugar con la desconocida. A falta de cuartos oscuros donde desahogar los deseos, una tiene que aprovechar las contadas ocasiones que el destino le apunta. No quiero verte. Susurro planteando las reglas del juego. Tápame los ojos con algo que no sean tus manos y trátame bien. Shh. No hables ahora. No quiero oír tu voz hasta que yo te lo diga. Y cuando lo hagas, y si es que yo te lo pido, que sea solo para decir cosas muy pero que muy guarras. Deliciosas. Total se apodera de mis ojos. La indefensión que provoca la negrura profunda me pone en el filo del placer, también en el filo del peligro. Me quedo quietecita, a la espera de sensaciones. Se me eriza la piel. Me domina la anarquía de escalofríos. Ella sigue trabajando en mi muro. Me hace girar. Me abre bien las piernas. Mi coño zumba, mi coño me domina y ella domina sin duda alguna a mi coño. Sus dedos apremian el espacio y el tiempo. Me muevo en una delicada tortura entre agitadas caderas. Arriba, abajo, abajo, arriba, adelante, atrás, atrás, adelante, sin perder el compás, sin perder el control, dosificando cada subida y cada bajada. El arte de amar. El arte de recibir, el arte de dar, el
hacer es capaz de hacer perder los sentidos más cabales. Me dejo hacer, me domina. Dejarme hacer ha sido todo un proceso de aprendizaje. No es fácil entenderte con tu propia sexualidad. Primero tienes que aclararte sobre en qué lado de la acera estás, si es que quieres aclararte. Y si es que algún día llegas a aclararte del todo. Hay gente que lo tiene clarísimo, hay gente que no. Y hay gente que ni se lo plantea. Hay gente que lo vive bien. Y hay gente que lo vive mal. Hay gente con los gustos definidos hasta el final de sus días. Y hay gente con gustos variables. Hay gustos para todo. Pero no todos los gustos son fáciles de digerir. Y ahí está la raíz del primer problema. Después, cuando por fin te sitúas, si es que alguna vez te sitúas, está el lenguaje de los cuerpos. Algunos cuerpos son mudos, otros son sonoros, otros tremendamente sonoros, pero todos hablan de lo mismo. Todos los cuerpos hablan de sexo, aunque en diferentes lenguas algunos, otros en diferentes registros, otros en diferentes contextos. Idiomas de encuentros y desencuentros, monólogos y diálogos, nuevos vocabularios, palabritas que cada amante complementa con fonemas nuevos, nuevos códigos, cuerpos nuevos, recuentos de placeres gratamente descubiertos. Y a pesar de creer que ya dominaba la retórica del sexo, tardé bastante tiempo en deducir que pasarlo bien no excluye pasarlo mejor todavía. Soc feminista i lesbiana sense pedigrí. A l'armari fins als 30 i pocs. De cos normatiu que estimo uns dies i rebutjo uns altres. Escèptica en teoria davant del poliamor i experta a la pràctica de fotre'm en triangles amorosos, quadrilàters eroticofestius i pentàgons impossibles. Soc feminista que pretén desmuntar l'amor romàntic i no pot obviar les dependències emocionals que han teixit la seva història, que sovint s'enxampa buscant metàfores originals, per no dir que té papallones a l'estómac, i s'enamora hasta les tranques i contradiu amb els actes totes les teories que tenia ben apreses. Soc, fins i tot, feminista que odia els armaris i algun cop es fica dins de l'armari, cedint no sap com a clandestinitats que no són decisió seva. Soc feminista que no odia els homes que no agradeixen, que té por quan torna a casa de nit, que té ràbia de tenir por quan torna a casa de nit. Aspirant a boxejadora que encara no ha sabut defensar-se amb els punys de les agressions masclistes. Feminista perquè res del que dic no es contradiu ni em contradiu. Ens besarem i ens tornarem a besar als Burger Kings, als carrers que envolten les catedrals, a les avingudes de totes les ciutats. Ens besarem i ens tornarem a besar sota els ponts antics, darrere les persianes, davant del portal de casa, damunt de les taulades. Ens besarem a dins dels cotxes i fora de tots els armaris, a la terrassa d'un edifici d'oficines i fora les màquines de cafè,
a l'infern dels suburbis, al cor d'un bosc nevat, de cara al mar i d'esquerra a les muntanyes. Ens besarem perquè sí, perquè també, perquè abans no podíem, perquè podem avui, perquè volem poder demà. Ens besarem i ens tornarem a besar, amb gust de tabac i sucre entre les dents, amb llavis tallats, llengües amb pírcings, genives vermelles i galtes esblanqueïdes. Ens besarem amb amor i amb desig, amb amor solament, únicament amb desig, amb ganes de jugar i amb ganes de riure. Ens besarem perquè sí, i perquè també, perquè ahir no, perquè demà segur, perquè volem tenir-nos els ulls a prop, els cossos a prop, l'amor a prop. Ens besarem, ens besarem, ens besarem i ens tornarem a besar. Fem una foto amb l'autora que tenim present aquí.